A partir d'aquesta setmana i fins al 13 d'octubre, la planta superior del castell acull l'exposició El temps retorna, 500 anys del Renaixement a la Catalunya Nova, una mostra que ressenya algunes de les obres més destacades de l'anomenada Escola del Camp, un corrent estilístic vinculat al Camp de Tarragona que es va desenvolupar durant el Renaixement i que va tenir perfils destacats com l'arquebisbe Antoni Agustí, el rector Jaume Amigó o l'arquitecte Pere Blai. El nom de la mostra, El temps retorna, és el lema de Llorenç de Medici, una figura imprescindible per entendre el Quattrocento italià, que més endavant passaria a anomenar-se Renaixement, una nova tendència artística que arribaria al nostre territori anys després que la resta d'Europa i en punts molt focalitzats de la península. Afortunadament, tenim la sort que una de les àrees on es concentren un major nombre de mostres arquitectòniques renaixentistes són precisament el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. A través de plans arquitectònics projectats pel Col·legi d'Arquitectes de Tarragona, els visitants poden conèixer la planta i les característiques formals de moltes de les construccions, principalment de caràcter religiós, que es van edificar en aquell període, com l'església de Santa Magdalena d'Ull de Molins, l'església de Santa Maria de Cornudella de Montsant, sense oblidar per descomptat l'església de Sant Andreu de la Selva, popularment coneguda com la Catedral del Camp i que esdevé la mostra més significativa d'aquest corrent. L'exposició parteix d'una col·laboració conjunta entre el Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, l'Escola d'Arquitectura de la Universitat Rovira i Virgili i l'Arquebisbat de Tarragona.